Eines. Necessitem eines i saber si les que tenim ara són útils o no són útils. Què se'n fa del Consell per la República o per què pot haver servit? Nosaltres ho tenim molt clar, el que ha de ser el Consell per la República. Aprofitant que hi ha un govern a l'exili i aprofitant que allà pot ser un òrgan de direcció estratègica on es comparteixi precisament la línia d'actuació que s'ha de dur a terme a l'interior per alliberar-nos, allà, i amb la transversalitat i el consens de tothom, allà és on hem de començar a construir aquesta legitimitat de força per tal de fer l'embat definitiu. Però amb el Consell per la República n'hi ha prou? No, clar que no n'hi ha prou amb el Consell per la República, però el Consell pot ser aquest òrgan de direcció estratègica, clar que no n'hi ha prou. Què fem a nivell de municipis amb els regidors i regidores i amb els alcaldes? Hem de fer efectiva l'Assemblea de Càrrecs Electes de Catalunya, que precisament tingui aquest poder municipal d'on pot emanar, com a administració més propera, la consecució d'aquesta independència efectiva. I com arriba tot això a la gent del carrer, la gent de peu? És que aquesta és la manera també de respondre en aquesta desorientació. Quan les estructures funcionen, es posen d'acord, ningú hi té dret a veto i hi ha un plantejament polític i una estratègia compartida, la mobilització és molt més fàcil i alhora és molt més fàcil de fer-la permanent. No és una qüestió que la gent accepti críticament el que ens vingui donat, però si la fas partícip i alhora veus convenciment per part de tothom, la mobilització esdevé permanent i per tant, si és durable, és victoriosa.